Vale, doncs sí, hem passat aquí la nit, vam arribar ja a les 11:30, vam arribar, ens vam organitzar i tal, i la nit tranquil·la, tothom ha dormit, ens hem llevat a les 4:30, hem començat a organitzar i al sortir ja estava ple de gent, i a partir d'ara doncs esperar i jo confio en que tot surti bé. Bueno, n'hi ha uns quants que hem passat la nit aquí, més de 100 persones, i la resta han vingut a partir de quarts de 5 o 5 del matí. La idea és que està sempre un número de gent suficient com per dissuadir qualsevol possible intent de presentar el col·legi electoral o d'ingrautar les urnes. He arribat a 2:45 del matí, ja hi havia molta gent, tot molt tranquil. De moment han vingut els Mossos un momentet, però tal com han vingut han marxat, no sé ni què han fet. I bé, m'estaré aquí fins que pugui votar, vindrà la meva família també després, ens reunirem perquè puguem votar i si ens diuen que hem de continuar fent pinya perquè no ens tanquin el col·legi electoral, doncs anirem veient a veure què anem fent. I amb molta il·lusió. A mi m'agradaria que això sortís bé i que ens acceptessin, que ens ho acceptessin. Crec que no passarà, però que ens acceptessin, que puguem tenir la llibertat de votar.